Bona vesprada, amigues. Un plaer que estem tots junts. En nom del Micalet us dono la benvinguda. I xundes i Pepa, gràcies. I és que encara tinc el sentit de l'oïdor, ho tinc bé. La vista no tant, com he dit abans, tota la vida, i passé la paraula a l'amiga Dolors, que és la que portarà l'altre. Simplement el meu paper és donar-vos la benvinguda a totes i a tots. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. És que estem al Micalet i la casa dona la benvinguda sempre. Jo vos dono la benvinguda i l'agraïment per la vostra assistència en nom de la Intersindical Valenciana. Ja sabeu que junt al Micalet, que ens ofereix la casa i el voluntariat pel valencià de l'Escola Valenciana que tenim així a Darià, repartint-nos xapes a tots, ens fan molt de costat. Entre tots col·laborem i entre tots ho fem. Vull agrair al Carles Sansoloni la idea d'aquesta celebració i la confiança depositada en Intersindical Cultura per a fer-ho a la ciutat de València. Com sabeu, el Carles celebra el Dia de la Traducció a Alboraia i a Tavernes, i ara, per fi, per primera vegada, ho fem a la ciutat de València en la lectura col·lectiva que tindrà lloc a continuació. Com sabeu, des de fa molts anys, exactament 23, des de 1991, gràcies a una iniciativa de la Federació Internacional de Traductors per mostrar la solidaritat amb la comunitat mundial de traductors, existeix un Dia Internacional de la Traducció. Se celebra avui, 30 de setembre, que és el Dia de Sant Jeroni, traductor de la Bíblia, i patró, per tant, dels traductors. I que enguany, com acaba de dir, ho fem nosaltres també a la ciutat de València i el dediquem a la traducció al català de l'anglès, textos escrits en anglès traduïts al català. Contem amb la presència d'Isabel Robles, poeta i traductora, Jaume Pérez Montaner, poeta i traductor, Pepa Úbeda, escritora i traductora, i Sílvia Aymerich, que ens llegiran una petita mostra dels seus de traducció. Estava anunciada, com segurament haureu observat en la tatxa, Carmen Manuel, professora de la universitat i escriptora i traductora. No ha pogut vindre perquè inaugurava un curs en l'escola d'adults i per la Bíblia s'havien solapat les dues activitats. Però la veureu l'any que ve en el Micalet parla de llibres, que llegirem la novel·la. I bé, moltes gràcies de nou i li cedís la paraula a en Carna, que és la que ens dirà què hem de fer. Hola, molt bona vesprada a totes i a tots. Em toca a mi conduir aquesta lectura i l'encetaré llegint el text que hem preparat per a l'ocasió Margarida Castells i Criballés, traductora d'àrab i doctora en filologia semítica, entre moltes altres coses, i jo mateixa. La traducció, una activitat humana tan vella com l'existència de la comunicació mitjançant sons articulats en paraules, és un dels fruits més esplendents del verger que ens llegà la benedicció de Babel, el do de llengües. Us imagineu mai l'ensopiment i l'avorrida rutina eterna dels condemnats al paradís de la sola llengua? Avui en dia, totes les llengües del món fluïxen i circulen lliurement a través d'internet. I sense els traductors, eixos enginyers lingüístics de camins i ponts entre cultures, viuríem confinats a casa, amb el silenci, muts i sords. O si més no, ens veuríem obligats a aprendre l'acadi de l'antic imperi babilònic per a llegir el Codi d'Hammurabi o el suec contemporani per a llegir Stieg Larsson o Lisa Marklund. Els traductors, els invisibles, els oblidats, aquells tan sovint menyspreats i moltes vegades titulats de traïdors, són els que ens obren les finestres i les portes de casa al món. Són els que fan que el món s'interessi per nosaltres i els que ens donen a conèixer tota la varietat de cultures que enriqueixen la nostra condició. Els traductors són els que ens comuniquen amb l'entramat de civilitzacions que han conformat i conformen el teixit de la humanitat, els que ens expliquen mínimament l'origen i el destí, d'on venim i qui som, els que ens proporcionen les coordenades bàsiques per a navegar per les mars del futur sense el llast d'un solipsisme fatal, aquell que només ens pot conduir al naufragi i a l'extinció.
viatgers d'anada i tornada entre ports orientals i occidentals, arqueòlegs de mots, intèrprets d'idees, mitjancers de pactes de paus, alcabots de pactes d'amor. Ja és hora que ens n'adonem de la importància de la vostra tasca i la valorem com a tal. Traductores i traductors dels vostres mil·lenaris quefers en som deutores i deutors. I avui, en fem festa i us retem honors. Aleshores, ara els nostres 4 convidats ens llegiran una mostra i després ens tocarà el torn a nosaltres. I jo seré la mestra. Jo inauguraré i després tancaré. D'acord? Moltes gràcies. Fins ara. Em disculparàs un moment? Sí. És que he oblidat dir-vos que ens estan gravant, perquè el Miquelet té un programa, Paraula Viva, i sol gravar quan se fan lectures, quan se fan actes literaris, i que ho sapiguem, que a tots aquells que parleu, si teniu algun inconvenient, o dieu o no interveniu. Començaré jo mateix. He preparat un poema de Wallace Stevens del seu llibre Idees d'ordre. I el poema es titula La idea d'ordre a Key West. Cantava enllà del geni de la mar. Amento veu mai no s'arranjà l'aigua. Un cos, tot cos, que agitava les mànigues buides i amb tot el moviment fingit, fet crit constant, causar un crit persistent, que no era nostre, encara que el sabíem inhumà de l'oceà vertader. No era una màscara el mar, tampoc ella. L'aigua i el cant no era un so barrejat, mal que allò que cantava era el que oïa, perquè era mot a mot el que cantava. Vibrava en totes les frases, pot ser l'aigua engronada i el vent panteixant, però era ella i no el mar a qui oïem. Era la creadora del cant que cantava, nuvolat sempre el mar, amb tràgic gest, sols era un lloc on anava a cantar. Quin ser és aquest? Dèiem, pues sabíem que era el ser que buscàvem i sabíem que ho diríem sovint mentre cantava. Si fos només l'obscura veu del mar, que s'alçava o tenia moltes ones, si fos només l'externa veu del cel i el núvol, del coral submergit d'aigua closa, per més que clar, hagués estat aire profund, el gravi mot de l'aire, un so d'estiu, multiplicat en estius sense fi i solitari so. Però era més que això, més fins i tot que la seua veu i les nostres, entre els salts estordits de les aigües i el vent, dramàtiques distàncies, ombres de bronze amuntegades en horitzons llunyans, ambients muntanyosos de cel i mar. Era la seua veu que feia més intens el cel en esvanir-se, mesurar fins a l'hora la seua solitud. Ella era l'únic artífex del món en què cantava, i quan cantava, el mar, fos quin fos el seu jo, esdevenia el jo que era el seu cant, pues n'era l'inventora. Llavors, en contemplar-la, quan caminava sola, vam saber que mai no va haver-hi un món per a ella, excepte el que cantava i creava cantant. Ramon Fernández, digues-me, si ho saps, per què, quan la cançó va acabar i tornàvem al poble, digues per què els llums vidriosos, els llums de les barques de pesca allà ancorades,
Quan la nit arribava, en l'aire decantant-se, dominaren la nit i partiren el mar, fixant-hi engalanats espais i pals ardents, arranjant, endinsant, embadalint la nit. O benaurat afany d'ordre, pàl·lid Ramon, l'afany del creador d'ordenar mots del mar, mots de portals fragants, dèbilment estrellats, i de nosaltres, i del nostre origen, en espectrals indrets, sons més intensos. I acabe amb un altre brevíssim poema, i ara faig una mica de trampa perquè és un poema àrab, un poema del palestí Sami al-Kazim, que va morir el 19 d'agost d'enguany. Simplement la trampa és que jo l'he traduït de l'anglès, no de l'àrab, perquè jo no sé àrab, i a banda avui és dedicat a traduccions de l'anglès. Es diu Bitllets de viatge. El dia que em mates veuràs en la butxaca uns bitllets de viatge, a la pau, als camps i a la pluja, a la consciència de la gent. Els bitllets no els malgastes. Jaume Pérez Montaner. Em dic Isabel Robles. Llegiré dos poemes de la nord-americana Anne Sexton i m'aneu a disculpar si empre unes quantes paraules més enllà de la pròpia traducció, perquè me n'he adonat que he llegit dos poemes d'ella traduïts per Montserrat Abelló, desapareguda no fa molt de temps, poeta i traductora. Els poemes van estar traduïts d'Anne Sexton per Jaume Pérez Montaner i per mi mateixa ja fa molt de temps, pels anys 80. Hi ha alguna que altra anècdota perquè me n'he adonat que he llegit La nit estrellada i segons la nostra traducció d'aquesta condició. Montserrat Abelló, després que nosaltres, tot cal dir-ho, vam ser els primers en traduir Anne Sexton al català i ho dic com a record en molt d'afecte i en molt de reconeixement. Però hi ha alguna anècdota graciosa perquè un dia sopant a Palma amb ella ens va dir que havia llegit La nostra nit estrellada i que pensava que la seva era millor. És de Montserrat. I aleshores estàvem allà un poc parlant i van dir que per què. Aleshores ella ens va llegir quan arriba a dos versos que es repeteixen: «Oh, estrellada, estrellada nit, és així com vull morir». Ella ens va criticar aquests versos perquè efectivament hi ha una rima. Aleshores ja no recorde com la va traduir ella i nosaltres li vam donar la raó. Ella va dir, bueno, el que passa és que jo, a més de traductora, soc poeta. Jo aleshores encara no exercia de poeta, però tenia al costat com a traductor a Jaume Pérez Montaner. Em va riure un poc, però bueno, bé està. I ho recorde amb molt d'afecte i vaig a per ella. En els anys em vaig adonar que nosaltres havíem seguit una certa rima assonant que empra Anne Sexton i per això hi havia la rima. Ella ha traduït d'aquesta condició i ha dedicat aquest títol a tot un llibre d'Anne Sexton, posterior no fa molts anys, com ella. Sí, és una magnífica traductora, però volia, com a record d'ella, contar l'anècdota, torne a dir que no se malinterprete, en molt d'afecte. La nit estrellada. Hi ha una cita de Van Gogh que diu: «Això no em lleva de tenir una terrible necessitat de, cal dir la paraula, religió. Llavors, is per la nit a pintar les estrelles». Vincent Van Gogh en una carta al seu germà. La ciutat no existeix. Fora d'on s'enlaira un arbre de cabell negre, com una dona ofegada en el cel ardent. La ciutat està en silenci. La nit bull amb 11 estrelles. Oh, estrellada, estrellada nit, és així com vull morir. Es mou.
Tots estan vius. Fins i tot la lluna es vincla en els seus grillons taronja per seduir infants, com un déu, des del seu ull. La mai no vista vella serp s'empassa les estrelles. Oh, estrellada, estrellada nit, és així com vull morir. Dins aquella apressada fera de la nit, xuclada pel gran drac, i abandonar la vida sense ensenya, sense ventre, sense plor. I l'altre poema que nosaltres vam traduir d'aquesta condició diu així. Me n'he sortit com bruixa espiritada, rondejant l'aire negre, de nit més temerària, somiant el mal. He fet la meua ronda de llum a llum per les cases senzilles, solitària cosa amb 12 dits, desvariada. Una dona així no és del tot una dona. Jo he estat d'aquesta condició. He descobert les tèbies balmes del boscamp, les he farcides de cassoles, estàtues i prestatges, armaris, sedes, estris innombrables. He fet sopars per als cucs i els follets, ploriquejant, tornant a arranjar el que era desalineat. Una dona així és malinterpretada. Jo he estat d'aquesta condició. He viatjat en la teua carreta, conductora. He saludat amb braços nus els pobles que passaven, aprenent els darrers camins llampats, supervivent on les teues flames encara em mosseguen la cuissa i les costelles em cruixen on rullen les teues rodes. Una dona així no s'empegueix de morir. Jo he estat d'aquesta condició. I el poeta també nord-americà I. Cummings, no serà l'únic que se llegirà aquesta nit, tinc entès, llegiré el poema sobre Olaf. També està traduït per Jaume i per mi. Alguna vegada l'hem llegit a dues veus, però aquesta nit m'ha deixat a soles i no passa res. Tractaré de fer-ho el millor possible. Cante l'alegre i gran Olaf, el cor ardent del qual reculà en la guerra. Un objector de consciència. El seu benvolgut coronel, polit cadet de West Point, molt succintament educat, m'emprengué prompte l'esgarriat Olaf. Però mal que una multitud d'eufòrics sergents, primer, colpejant-li el cap entre gelades aigües, fa rodar aquella impotència que altres acaronen amb raspalls acabats d'usar en una enllotada latrina. Mentre menys afins li forcen lleialtat mitjançant instruments esmolats, Olaf, per a tots els efectes, un cadàver, i no desitjant més embolics que els que li donà Déu, contesta sense enutjar-se: no besaré la vostra fotuda bandera. D'immediat, l'ocell d'argent es posà seriós, eixint a pressa per afaitar-se. Però mal que una pila d'oficials, l'orgull d'ulls blaus d'una nació delerosa, la seua passiva pressa guitar i maleir, fins a esfilagarçar les cristal·lines veus i les botes molt pitjor encara, i atiar els caporals de primera vers el seu recte, a vexar perversament mitjançant hàbilment aplicades baionetes calfades al roig viu, Olaf, sobre allò que una vegada foren genolls, repeteix quasi sense parar: hi ha una merda que no em menjaré. El nostre president, notificat degudament de les assercions, llançà el covard fill de puta a un calabós, on va morir Crist. De sa bondat infinita pregue per comprendre, i Olaf també, en gran part, perquè a menys que les estadístiques enganyen, ell era més valent que jo, més ros que tu. Estava dubtant de si seguir l'ordre cronològic o
seguiré l'ordre que tinc posat aquí, ja veurem què passa. El meu nom, Sílvia Aimeric. Començaré per un homenatge a un gran poeta de la guerra anglès, Wilfred Owen, que, com alguns de la seva generació, van ser grans pacifistes i es van veure abocats a lluitar en una guerra terrible, una guerra de trinxeres, a la qual alguns, com ell, van morir. Però ell deia que des de les trinxeres era des de l'únic lloc on es podia fer pública la seva protesta. Un poema curt que descriu el moment de la mort d'un company. Vaig veure-li el ròdol carmesí de la boca enfosquir-se mentre queia, com un sol en la profunda hora darrere. Vaig contemplar la recessió magnificent del comiat, ennuvolar-se, mig lluent, mig opac, i un últim resplendor abrusant els celatges dels pòmuls, i en els ulls els estels freds, lluint, esblaimats i antics, en cels distints. Una poeta que també va ser traduïda primer a la ciutat de València, Mena Elfin, per Carme Miquel, que avui no podem comptar amb ella. Per mi va ser un poema emblemàtic i sortirà properament publicat per Perifèric, o sigui que podreu llegir-la amb més calma. Tot ensenyant galès, es titula Tot ensenyant galès a la musa de Dylan Thomas. Mena Elfin és una autora galesa i també faig trampa jo perquè la tradueixo bàsicament a partir de l'anglès, tot i que ella escriu en galès. Tot ensenyant galès a la musa de Dylan Thomas. Abans, ella era la riota, la vella xaruga en el parc desert, decrèpita, impotent, geperuda. Avui, però, el tras és ben altre. Me li asseca al costat, mostrant-li paraules alades. La duc a repetir-les amb ànsia. Els arbres, si en són de poderosos, amb la braó dels galesos. I dur, mira com l'aigua murmula en galès, ruixant la font. És llavors quan li ensenyo dos mots, trudar i adar, xerroteig i aus, lleuger diàleg. Duent-los a la gola ara, ningú no gosarà increpar-la. Jo seré guarda del parc, tornant a casa, amb la certesa que no és cap sense llar. Ja de lluny la sento pronunciar. Coit cadarn, arbres poderosos. Cadir i can ri, la braó dels galesos. Dur i adar, l'aigua i les aus. I les seves paraules esdevenen gotes que ragen lliures del doll, alçant-se com ales al vol. Ara, aquell seu bastó, tot burxant fulles mortes al parc, farà que es tornin amb ella, d'un verd vivaç. I acabaré, amb ordre cronològic invers, amb un fragment de la traducció de Dràcula, que va publicar ja fa uns anys, que en va publicar Laertes, de Bram Stoker. És el moment en què el protagonista veu per primer cop el comte i diu així: fins llavors, cada vegada que li havia observat el dors de les mans mentre les tenia posada damunt dels genolls, il·luminades pel foc que cremava la llar de foc, m'havien semblat prou blanques i fines. Tanmateix, en veure-les en aquell moment de ben a prop, vaig poder adonar-me que eren força tosques, amples i amb els dits encorbats. Estranyament, tenia pèl al mig del palmell. Duia les ungles llargues i primes, tallades en forma de punxa. Quan s'inclinà cap a mi i em tocà amb les mans, no vaig poder evitar sentir un calfred. Potser fou perquè li podia l'alè, però una horrible nàusea m'envaí i, malgrat tots els esforços, no ho vaig poder dissimular. El comte, que se n'adonà, es feu enrere amb una mena de somriure anguniós que mostrava més que mai les seves dents protuberants i s'assegué de nou,
al seu lloc a la vora del foc. Romanguérem en silenci per uns instants, fins que, en mirar cap a la finestra, vaig veure els primers resplendors tèrnues de l'albada. Una estranya quietud semblava haver-se estès damunt de tot, però en parar l'orella vaig poder sentir, com sorgits de molt endins de la vall, l'odol d'uns llops. Els ulls del comte s'il·luminaren. Llavors hi digué: escolteu-los, els fills de la nit, quina música fan. En vista que has llegit fragment, he fet un canvi. Vaig a llegir el pròleg del poema que va escriure el gran poeta nord-americà William Carlos Williams, soc Pepa, sobre el poema. La gran sorpresa quan vas traduint-lo, l'avantatge de traduir Potser Ginsberg és que, com que l'anglès és una llengua prou consonàntica i el català també, facilita moltes vegades les coses i s'ha pogut mantenir el ritme i àmbit d'una llengua a l'altra. Després, casualment, quan l'he passat a músics com Llorenç Barber i Miquel Gil, que van organitzar un espectacle sobre el tema a la Fundació Octubre, llavors em deien, és que clar, ara comprenem per què tots els músics posteriors a Ginsberg han dit que ell és el que ha revolucionat la poesia actual o que la va revolucionar i també la música. La veritat és que quan ho vaig traduir no era conscient d'aquest fet. Entro directament en el pròleg i després llegiré la primera pàgina perquè ja m'han dit que tinc 5 minuts i vull ser obedient, soc una persona molt obedient. Quan ell era més jove i jo també era més jove, vaig freqüentar Allen Ginsberg, un jove poeta que vivia a Paterson, Nova Jersey, on fins un poeta de nomenada havia nascut i va créixer. Era de complexió fràgil i força afectat mentalment per la vida amb què s'havia topat aquells primers anys posteriors a la Primera Guerra Mundial, tal com se li va posar de manifest ell i al voltant de la ciutat de Nova York. Sempre estava a punt de tocar el dos sense tenir en compte on. M'inquietava greument i mai no vaig creure que arribaria a fer-se gran ni a escriure un llibre de poemes. La seva habilitat per a sobreviure, viatjar i continuar escrivint em deixa bocabadat. El fet que hagi continuat creant i perfeccionant el seu art no em sorprèn menys. Ara apareix 15 o 20 anys després amb un poema corprenedor, literalment davant totes les evidències atravessant l'infern. Pel camí es va trobar amb un home anomenat Carl Solomon, amb qui va compartir les dents i els excrements d'aquesta vida, allò que no es pot descriure si no és amb les paraules que ell ha emprat per a descriure-ho. És un udol de derrota, ara bé, no d'una derrota absoluta, ja que l'ha patida com si fos una experiència habitual, una experiència trivial. Tothom en aquesta vida pot ser derrotat, però un home, si és un home, mai no és donat per vençut. És l'Allen Ginsberg poeta qui ha patit en el seu propi cos les horroroses experiències vitals descrites en aquestes pàgines. Allò que sorprèn, però, no és que hagi sobreviscut, sinó que de ben endins hagi trobat un company a qui poder estimar, un amor que celebra sense deixar de banda en aquests poemes. Diguem el que diguem, ens demostra que, malgrat les experiències més degradants que la vida pot oferir-li a un home, l'esperit de l'amor sobreviu per a ennoblir les nostres vides si tenim la intel·ligència, el coratge, la fe i l'art de persistir. És la creença en l'art poètic allò que ha entrat braç a braç amb aquest home en el seu Gòlgota des d'aquell ossari, tan semblant en tots els sentits a aquell dels jueus durant la passada guerra. Però aquest és el nostre país mateix, els nostres més preuats voltants. Som cecs i vivim les nostres cegues existències encegats. Els poetes estan maleïts, però no són pas cecs, i veuen amb ulls d'àngels. Aquest poeta hi veu més enllà i per tot els horrors que comparteix fins als més íntims detalls del seu poema. No evita res, ens ho experimenta tot fins al coll. Ho conté tot, ho reivindica a la seva marxa, creiem, se'n riu i té el temps i l'audàcia d'estimar un company de la seva elecció i dona fe d'aquell amor en un poema ben fet. Arromanguin-se les vores dels vestits, senyores, anem a travessar l'infern. Llegiré la primera pàgina i l'última. He vist les millors ments de la meva generació destruïdes per la bogeria, famèliques, histèriques, nues, arrossegant-se pels carrers dels negres a l'alba tot cercant un xut rabiós.
hipsters de Capangeli fonent-se per l'ancestral connexió divina amb l'estelada dinamo de la maquinària nocturnal. Aquells que per pobresa i emparracs, ullerosos i col·locats restaven desperts fumant en la sobrenatural foscor d'apartaments d'aigua freda, planant sobre els cims de les ciutats, meditant sobre jazz. Aquells que despullaven els cervells al cel sota l'el i veien àngels maometans trontollant sobre teulades de cases de lloguer il·luminades. Aquells que passaren per la universitat amb radiants ulls impassibles al·lucinant Arkansas i la tragèdia inspiradora de Blake entre els erudits de la guerra. I l'última pàgina s'acaba amb notes a peu de pàgina, ho va titular el seu autor, i sagrat, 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 sagrat. El món és sagrat, l'ànima és sagrada, la pell és sagrada, el nas és sagrat, la llengua i el piu i la mà i el forat del cul sagrats. Tot és sagrat, tothom és sagrat, per tot és sagrat, tots els dies són eterns, cada home és un àngel. El rodamón és tan sagrat com el serafí, el boig és sagrat com tu, ànima meva, ets sagrada. La màquina d'escriure és sagrada, el poema és sagrat, la veu és sagrada, els oïdors són sagrats, l'èxtasi és sagrat. Sagrat Peter, sagrat Alex, sagrat Solomon, sagrat Lucien, sagrat Kerouac, sagrat Hankel, sagrat Burro, sagrat Cassidy, sagrats els desconeguts captaires fotuts i sofrents, sagrats els horribles àngels humans. Sagrada ma mare en el dement ací, sagrats els pius dels avis de Kansas. A vosaltres, els que llegiu, faré el mateix que faré als 4. Donar un regalet per haver llegit. És poqueta cosa, però la voluntat. Llegiré 2 poemes. Jo que encarna Sant Celoni i Verger. I aleshores, quan vosaltres dieu el vostre nom si voleu, el que sí que és important és que llegiu i digueu autoria, Joan Larkin, traducció, encarna Sant Celoni i Verger. Bé, no heu de dir això, heu de dir el que hi ha encara per fer. El sonet de la vagina. És apropiat l'ús de vagina en un sonet? Suposa que no. Un famós poeta em va dir: vagina és lleig, referint-se per descomptat al seu so en poemes. Mentrestant, ell sovint insereix el penis en els seus versos, anomenant-lo seriosament el meu penis. És curt, ja ho sé, i majestuós. Em referisc, per descomptat, al seu so en poemes. No cal, no cal. Això que aplaudir no cal, aplaudim després a tots. Vaig a llegir els 3 meus i ja està. I després, aquests 2 que llegiré són d'Emily Dickinson i em vaig atrevir a fer la traducció perquè no m'agradava la traducció que vaig llegir. I trobava que faltava alguna cosa. I volia acabar-ho d'entendre i aleshores em vaig agarrar els poemes i vaig dir allà. Comencem aquesta. Autoria, Emily Dickinson, traducció, encarna Sant Celoni i Verger. Jo sóc ningú. Qui ets tu? També ets ningú? Doncs en som un parell. Però no em digues, ho escampa dient, que saps? Que depriment és ser algú, que ordinari, com una granota, dir el seu nom tot el sant dia a un aiguamoll que t'admira. Aquest també, d'Emily Dickinson, traduït per mi també, fa entre la forma de vida i la vida, la diferència és tan gran com entre el licor als llavis i el licor en l'ampolla. Excel·lent per a conservar aquest darrer, però en cas de necessitat extàtica, el que no d'usuro és superior. Ho sé perquè ho he comprovat. Quina escriva? De Amy Lowell, traducció Pere Bessó. Vaig a llegir 2 perquè són molt curtets.
Escolte molts morts. Digues l'hora de l'encontre o estigues callada. La mateixa autora i la mateixa traducció de Pere-Bessó. Tant s'hi val que rigues, semblaràs feliç als altres, però els meus ulls ploren. Diana Rosa, Rapper Pro, Anglaterra, traducció Maria Manent. Només tres coses hi ha al món. Una és llegir poesia, una altra és escriure poesia i la millor de totes és viure poesia. Joan Vicubedo. Autoria i camins. Traducció Teresa Sàrries. Del llibre 95, poemes 72. Imaginaré que la vida no val la pena de morir. Sí, i quan? Les roses es lamenten, les seves belleses siguen en va. Però encara que l'home es convenci que tota mala herba és una rosa, les roses es poden estar segur, només somriuran. Isabel Gil. Autoria John Donne. Anglaterra, 1572-1631. Traducció Pere-Bessó. El mentider. A les hores de sopar, pel camp passeges i encara jures que sopares com un rei. Com Nabucodonosor, pot ser amb herbes i flors, una amanida pitjor que la dieta espanyola. Rodolf Soler. Autoria Ronald Stuart Thomas, País de Gales, 1913-2000. Traducció Anna Grau i Joan Margadit. I enllà de les cortines de seda, l'herba es balanceja, com Salomé ballant, davant d'un tronc de sal, i demanant només, en acabar la dansa, el cap d'aquell dues vegades batejat en la planta de sorra. Encarna Serrano. Autoria Emili Bronte, traducció Pilar García Ramos i Josep Vicent Galán. Mes a mes, any rere any, la meua arpa ha besat un cant trist. Una nota més vivaç l'alegra ara, i el plaer entona novament les seues cordes. Què importa si les estrelles i el vell clar de lluna s'esvaneixen en el matí gris i nuvolat? Són només emblemes de la nit, i això, ànima meua, és el dia. Autoria. El meu cognom? Espera. Autoria. Són nova, en valencià. És aprenent del voluntariat. A veure. Autoria. Amy Lowell. Traducció Pere-Bessó. De nou la banyeta. Blau celest al meu jardí. Ella, almenys, perdura. Aureli La Peña, autoria Mosell, traducció Carmen Manuel Cuenca. Bona nit. Ah, no pot ser bona la nit que separa de mi. Llure junt amb tu en dolça conversa i per sempre m'he saludat la teua presència prenant la teua vida en alegria i llum. Aleshores, totes les hores perdudes portarien la bona nit. Escoltar el soroll de les teues petjades, respondre quan la teua vida crida, sentir els teus besos càlids i dolços, el teu tímid esguard saludar amb ulls exultants, sentir el silenci i el poder de l'amor. Aleshores, per sempre, més seria bona nit. Yolanda Melero Puche, autoria Robert Graves, Anglaterra, traducció Josep Maria Palau. Sota les oliveres. Mai no hauríem estimat si l'amor no hagués trucat més veloç que la raó i malgrat ella. Sota les oliveres, les mans enllaçades, caiguérem en silenci, cadascú atent a la resposta de l'altre, del sospir de la desraó, innocent, suau, atrevit, sofrent, superb. Ella és aprenenta
Patricia Ramos. Autoria Emily Bronte. Traducció Pilar García Ramos i Josep Vicent Galán. Tot és calma i silenci dins de casa. Fora, vent i pluja torrencial. Alguna cosa, però, murmura en el meu esperit. Fenent la pluja i el lament del vent, mai més. Mai més? I per què no, novament? La memòria té un poder tan real com el teu. Un ritmo fuerte. Llegiré un poema de Ronald Stuart Thomas, galès, la traducció d'Anna Crow i de Joan Margarit. És un fragment del poema que porta per títol Via negativa. És clar que no. Mai he pensat res més, sinó que Déu és una gran absència que hi ha en les nostres vides. El silenci buit cap endins. El joc cap on busquem, però sense esperar arribar-hi ni trobar-lo. Una cosa que m'interrompa és que se m'havia oblidat dir que el disseny del punt de llibre l'ha fet Pepa. Joan Navarro. Autoria Emily Dickinson. Traducció Joan Serrat. L'aigua s'aprèn de la set. La terra pels oceans navegats. L'estremiment mitjançant l'angúnia. La pau per les batalles comptades. L'amor en la floridura del record. Per la neu, els ocells. Octavi Monsonís, autoria Robert Graves, traducció Josep Maria Palau. La cadena tallant. Ja que no goso demanar des d'ara cap present de tu, cap suau tasca, ni promeses d'amor, ni tan sols refusar el que pugui donar-te i tu escolleixes. Tingues pietat amb dos. Tria bé sobre aquesta cadena tallant que separa la mort de l'infern. Ferran Usach, llegint un poema d'Emily Dickinson, traduït per Carme Manuel Cuenca i Pol Spotberg. Mor la paraula, al punt que és dita, diuen alguns. Jo dic que just comença a viure en aquell món. Soc Enric Sans. Autoria Ronald Stewart Thomas, traducció Anna Crow i Joan Margarit. Un matoll de lleny. Mirant-me des de 3 peus de distància, no em veien. Els seus ulls brillants de mora no em distingien entre els vimets, on jo era engaviat i ells lliures. Carlos Jimeno, abans de llegir el poema vull recordar una cosa que ha dit en Carla, i és que sense la tasca de la gent que fa traducció no podríem conèixer moltíssimes coses, perquè hauríem de dominar les altres llengües. I jo crec que ens ho estem passant molt bé sentint tots aquests poemes, per curts que siguin i tal, i que penseu que n'hi ha una persona que ho ha traduït, no ho podríem gaudir. L'autoria és de John Donne, Anglaterra, segle XVI, ja caigant, traducció de Pere Bessó. Una persona llicenciosa. Dels teus pecats i cabells no podem dir el mateix. Els teus pecats creixen, però cauen els teus cabells. Ismael Vallès, William Shakespeare, traducció de Salvador Oliva. És quan el rei li diu al fill que el vol. És dolç i digne, Hamlet, que en la teua natura vulguis retre al teu pare homenatges de dalt. Però recorda que el teu pare també va perdre un pare, i aquell pare perdut va perdre el seu, que sobreviu està lligat als deures filials d'homenatge al dolor durant un temps, però preservar en un dol obstinat seria una conducta d'entestament poc piadós. Tancaré l'acte, conta una anècdota també molt bona de la Montserrat Abelló. No sé si coneixeu una antologia que vaig fer l'any 2008, que es diu Eròtiques i despentinades. Potser vos soni algú. Doncs, de les vides, Montserrat Abelló era la més gran, la més vella de totes les poetes representades vives.
És clar que totes les que estaven mortes eren més vives. Doncs quan li vaig preguntar si volia participar en l'antologia, em va preguntar, i com es titularà l'antologia? Vaig dir, eròtiques i despentinades. Va dir, lo d'eròtiques m'agrada, però això de despentinades, jo sempre he anat molt ben pentinada. Bé, anècdotes. En recordatori, en donatge, una paraula que m'encanta, que l'acabo de descobrir farà 2 o 3 mesos, donatge. El diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans l'ha esborrada de la memòria, ja no existeix, però que sí que està encara en l'Alcover i en altres diccionaris. Donatge és l'equivalent a homenatge, l'homenatge es fa als homes i el donatge es fa a les dones. Existeix des del segle no sé quin, si és 12, 13, 14, és a dir, però dels diccionaris normatius l'han llevat. Doncs en donatge a Montserrat Abelló, una traducció que ella va fer d'Adrien Rich. Són fragments d'un poema que es diu Dedicatòries. Sé que llitges aquest poema amb la vista cansada, amb ulleres gruixudes que augmenten massa les lletres per entendre'l, però llitges, perquè fins i tot l'alfabet és preciós. Sé que llitges aquest poema, que no és en la teva llengua, endevinant algunes